Plou i fa sol, qui l'hauria de dir? El teu somriure entre llàgrimes és l'arc de Sant Martí. Plou i fa sol, pentina la teuna llit i canta maldament ploris, somriu i canta en mi. Encara que pensis que te trobes sol, les estrelles resen per a dar-te consol. La lluna, la pruna, ja s'ha tret el dol i l'oratge canta i t'aixuga el plor. Plou i fa sol, qui l'hauria de dir? El teu somriure entre llàgrimes és l'arc de Sant Martí. Fa sol, pentina la teuna llit i canta maldament ploris, somriu i canta en mi. Benvingudes a la segona temporada de Herstory, o la pròpia Porvenir, un podcast on recorrerem diferents moments de la història de l'art català recent per mirar de situar les condicions materials de producció de les dones artistes i mirar d'entendre els mecanismes d'invisibilització del seu treball dins els relats patriarcals. A partir d'aquesta perspectiva, resseguirem alguns casos de dones artistes al nostre context immediat. Un recorregut per la vida i obra de Lluïsa Vidal i Puig, Àngeles Santos Torroella, Mari Jordà i Núria Güell, on, per fi, comptarem els darrers capítols amb artistes vives per tal que ens ho expliquin amb les seves pròpies veus. El podcast avui serà una mica diferent del que us tinc acostumades, perquè bàsicament farem parlar l'artista amb molta calma. La calma que teníem totes dues una tarda d'estiu socarrimat del juliol passat al barri de Sant Antoni de Barcelona. Sí, us faré un breu context, perquè parlem d'un artista que va néixer el 1942 a les Terres de l'Ebre, el territori que va fer la darrera resistència al cop d'estat feixista del 36. I això és important, força important. Aquest territori, des d'on es produeix aquest podcast, no només va ser devastat a la guerra, sinó que durant tota la dictadura franquista va esdevenir un territori per extreure els seus recursos hídrics per descomptat, però també s'hi van posar les centrals nuclears, la química, en fi, un territori menyspreat pel franquisme i el postfranquisme, en definitiva. La nostra històrica d'avui, la seva vida, és un relat ple d'amor al territori i ple d'amor a la vida, com a bona feminista. Abans de ser una de les impulsores de la primera editorial feminista de l'estat espanyol, La Sal, ja havia generat un node de resistència cultural en posta a la bonica i fèrtil frontera sud-catalana. I també ha generat al llarg dels anys una obra pictòrica, gràfica i poètica que per fi es reivindica. Us llegiré un fragment del pròleg del llibre Història de vida de Mari Jordà, artista multidisciplinària, poeta i activista feminista, escrit per la Núria Gil Duran i publicat l'any 2022. I en concret, un fragment del pròleg que han fet l'Assumpta Bassas i la María José González Madrid. Aquí hem de reconèixer la bona feina de compilació que han fet al llarg dels anys del treball de les artistes feministes. Elles ho diuen molt millor del que jo ho faria. El pròleg té un títol força significatiu. A mi m'encanta. Diu, ballar totes les músiques i saber quina música ballem. És fantàstic. I comença així. La història de vida de Mari Jordà que tenim a les mans ens arriba en un moment especial. L'obra visual i plàstica d'aquesta polifacètica artista i activista feminista gaudeix d'una merescuda atenció al nostre territori i més enllà. Vivim uns anys dolços en què el sistema de l'art català finalment fa explícit un interès remarcable pel seu llegat creatiu i l'esfera social i mediàtica dona àmplia difusió a les seves paraules. Adquisicions d'obra per part de museus nacionals, homenatges, reportatges als mitjans de comunicació, un clip al Telenotícies Migdia,
una exposició individual en una galeria d'art i un bon munt d'entrevistes que l'apropen a audiències noves. Cercles de recepció i diàleg que s'expandeixen avui més enllà de les portes obertes al seu territori d'origen, les Terres de l'Ebre, i la presència en cercles feministes, on les seves creacions artístiques i socials han estat acollides i estimades des de fa més temps. Només cal apuntar, per citar-ne alguns exemples, la seva primera exposició individual itinerant el 2006, que va començar a la seva ciutat d'origen, Amposta. Mari Jordà, Passar i traspassar, 1960-2000, de la mà de l'amiga galerista Marisa Díez de la Fuente, i la primera exposició amb vocació retrospectiva i catàleg amb textos de referència. Vinc d'una zona humilde, Mari Jordà, a cura de l'artista i poeta Marta Darder. Al Centre de Cultura de Dones Francesca Bonmaison. Vam conèixer Mari Jordà a finals dels anys 90 a través de relacions comunes en l'àmbit del feminisme a Barcelona. Com a joves professores, entusiasmades per la seva meravellosa memòria dels 60 i 70 i afamades per saber més d'aquella generació de dones lliures i lluitadores que seguien actives obrint camins, la vam convidar a compartir poemes i experiències de vida amb les nostres estudiants de Belles Arts. La trobada va ser intensa i molt bonica, i encara recordem el silenci expectant que va fer-se al vestíbul de la facultat quan recitava i el dinar a plegades al pati del bar, sota la figuera, assajant la complicitat política entre professores, alumnes i treballadores, en una universitat que es deixava habitar i transformar. Plou i fa sol, qui l'hauria de dir? A la teu somriure entre llàgrimes és l'arc de Sant Martí. Plou i fa sol, pentina la teuna llit i canta maldament ploris, somriu i canta en mi. Després de llegir aquesta introducció, us faré un apunt autobiogràfic, perquè jo he tingut la sort de ser filla d'una subscriptora de l'Agenda de la Dona que cada any editava l'editorial La Sal. I de petita mirava aquelles pàgines plenes de referències que van ser la meva primera formació en els feminismes. I per això aquest podcast, amb la complicitat de la Mari Jordà, li dediquem a la meva mare, la Manuela Hernández Santamaría, una dona treballadora, sindicalista de CATS de l'Hospital de Sant Pau i feminista. No heu vist mai un home a pèl que acaba de sortir del bany, regalimant per cada pèl, buscar el barnús amb gran afany? N'heu vist cap lleig sense remei, després de devorar un lluç, mirar-se amb cara de pallús la maonesa del jersei? Els jovencells són uns masells, quan es fan vells tenen rampells, els que són alts són uns cretins i són baixets són uns botxins. N'heu vist mai un home gras que treu les cames del seu jaç tot remugant que tinc mitjons i es grata d'esma els sacsons? No us caséssiu pas, noietes, no us caséssiu pas. Val més fer cine, feu-me cas. O quedar verge, a que els papàs feu de cambrera, de rentaplats. Crieu un mico, crieu gats, el sabó al rem, serviu cunyàs, prengueu els hàbits o els parracs. Veneu bombons, veneu tabacs. Feu striptease amb fons de jazz o feu la Rambla en darrer cas. Però no us caséssiu pas, noietes, no us caséssiu pas. Heu vist un home balbejar si ve massa tard a sopar el coll maculat de carmí amb tuf dubtós de patxolí? N'heu vist mai al cabaret un senyoràs calb i obsolet palpar dissimuladament la donzelleta innocent?
Els que són forts parlen d'esports, si són polits són avorrits, si són astuts són orelluts, quan ja són rics són massa antics. Potser no heu vist mai al ball un pixaví escarransit, estarrufar-se com un gall, estirar el coll i treure pit? No us caséssiu pas, noietes, no us caséssiu pas. Poseu-vos el millor vestit i aneu de gresca. Cada nit canvieu de mandres com són més. Dins un mitjó guardeu diners. A 70 anys us serviran per conquerir qualque galant. El pretendent recalcitrant, deixeu-lo amb un pam de nas. Viviu la vida a tot gas. No us caséssiu pas, noietes, no us caséssiu pas. Però no us caséssiu pas, noietes, no us caséssiu pas. A la classe d'anatomia, evidentment, per treballar, dibuixàvem moltíssim, posàvem els ossos a on corresponia, la musculatura, tot era... I suposo que per fer diferent, en un moment determinat, vam anar a entrar a classe i ens vam trobar a un noi, un home jove, en un taparrabo. Les 6 o 7 així més valentes de Belles Arts i que érem amigues i que fèiem coses juntes i vam dir que no entràvem a classe, que es tragués el taparrabos ja, o que mos tornés a portar el nostre model de sempre, que total, més musculatura o menys, no importava. Clar, perquè ella, la model, sí que anava íntegrament nua, no? Totalment. Clar. Però no només anatomia. Teníem classe de dibuix en moviment, sempre despullada, per veure tot el que fa un cos. I sempre era una dona. Aquí sí que no hi havia mai un home. Ja. Només hi havia una vegada, una cosa que va ser molt divertida, que el fill del profe de dibuix en moviment era molt així cachondo. De fet, nos vam fer nòvios a partir d'esta història tan divertida. Se va posar en plan de... se traia la roba i feia ell els gestos de la model i tal. I el seu pare li va semblar horrorós. Això quins anys eren, Mari? Mira, a veure, he complert jo 80 anys i tenia, quan fèiem ja dibuix en moviment ja era a tercer o així, o sigui 17, 18, 19 anys, 19 anys, vaig néixer el 42, més 19. Na Soledad Sevilla, Sí. jo ho coincidit. Sí, sí. Ella ja havia fet un curs a València, però era filla de militar, el seu pare el van destinar aquí. I tenia no sé quantes germanes i un germà o dos també, una cosa d'estes de militar, i estava obligada a... Llavors anava molt a casa d'ella, perquè esclar era la manera de continuar sent amigues, xerrar fins a les tantes, fer un treball juntes o d'anatomia o de lo que sigui que mos donaven feina per a casa, no allò d'anar fent, clar. I vam coincidir molt amb la Sònia, molt. I en unes quantes, ja et dic, érem... Per aquí sí, per aquí no, vull dir, mos negàvem a entrar a la classe, com al final vam acabar entrant, perquè ens va dir suspenc a totes i s'ha acabat, ja està. Ja. I llavors nosaltres vam pensar, a veure si els nois, estos tios de comunistes i tal, Se solidaritzen, no? fan, nosaltres tampoc entrem, i llavors no podrà ser que suspengui a tota la classe. Però els nois, no, nosaltres no volem saber aquestes tonteries, què passa que vagin taparrabos o no? O sigui, a ells els importava un pepino.
I vam dir, ja, clar, és que com no us agrada el vostre sexe, la deveu tindre horrorosa, tots, perquè si no, us haguéssiu sumat, haguéssiu vingut a la nostra. Bueno, va ser... Era molt, molt reaccionari Belles Arts, molt. Tot era reaccionari, no? Imagino, als 60. Sí, però més Belles Arts. Belles Arts. Belles Arts molt, moltíssim. Perquè jo tenia amigues que feien psicologia o no sé què o no sé quantos i és veritat que no era lo d'ara, però aquestes coses no. Ja. No, i estaven nomenades a poder fer classes, o més que classes, ajut a diferents investigacions per a fer un estudi sobre un producte farmacèutic, coses d'aquestes que els hi encarregaven i que de la meva edat ja els interessava tenir una mica més de diners que les 4 duros que els hi donaven els pares i no estar a una residència, sinó agafar un pis i aquestes coses, no? Llavors veies quina diferència hi havia entre homes i dones, més tremenda. Ja. Clar, tu ets Amposta. Amposta. Com és plantejar casa, vull fer Belles Arts? Com s'ho agafa l'entorn, la teva família, els teus pares, com reaccionen? Com tu manegues per poder-ho fer? Mira, jo dic que vaig tindre una sort extraordinària. Jo estava interna perquè a Amposta no hi havia... Llavors no hi havia instituts als pobles, només hi havia un institut a Tortosa i jo volia fer batxillerat. Per què? No ho sé, però volia. En aquell moment jo volia fer batxillerat. Som més germans? Ets la gran o com? Soc la petita. Ets la petita. La superpetita, perquè el meu germà i la meva germana eren d'abans de la Guerra Civil. El meu germà 16 anys més i la meva germana 14. I vaig aparèixer jo. A més, petiteta, pues imagina't si ara ho soc, com devia ser. Resulta que en un moment determinat, en este col·legi immens de Tortosa, que feia un vent sempre i un fred horrible, a mi em va començar a fer mal les cames, però molt de mal. Tal és així que una vegada vaig caure, baixant les escales, una altra vegada pujant-les, bueno. La meva mare es va preocupar molt, el meu pare també, però d'una altra manera. La meva mare, que era persona d'artrosi i de coses d'estes, i anava a un metge, me va portar a este metge. I este metge va dir, això és terrible, terrible. O posem ara fil a l'agulla immediatament, ha de passar mínim 8 mesos al llit. I s'ha de prendre cada dia 7 piramidons. El piramidon era un medicament que immediatament lo van traure de circulació, o sigui que algú em va dir que he fet de bé i també segurament de mal. Bueno, el cas és que a la vegada va ser una sort, perquè com estava així tirada, llegint contes i els meus avis a casa que m'adoraven i tot el que tu vulguis, però allí tirada. Un dia em va vindre a visitar la filla d'un matrimoni superamics dels meus pares, que era més gran que jo també. Devia tindre, penso que tenia 12 anys més que jo, que és molt, ella era una noia ja gran i tal. I que pintava, anava a fer paisatge ella, agafava i se n'anava. I em va dir, no t'agradaria, perquè em va trobar rellenant els dibuixos que no tenien color. A la postguerra no hi havia els dibuixos interiors dels llibres, només hi havia color a la portada per a vendre, però dins no, perquè era molt més car fer aquesta edició, ja ho saps. Total que jo pensava, quina pena, este conte que és preciós, aquesta història. I llavors agafava els colors, llapisos, i anava omplint. I aquesta noia em va trobar en aquesta feina. Diu,
t'agrada pintar? Dic, sí, m'agrada molt i a més és una llàstima perquè hi ha unes històries precioses. Si vols te'n deixaré algun d'estos llibres. No, ja els he llegit jo en general, els que em pots deixar. I ara estic molt enfeinada perquè si a tu t'agrada pintar, a mi també m'agrada molt, jo vaig a pintar i tal, però després vaig anar a unes classes a Tortosa, però jo ja vaig, era molt decidida aquella noia. Saps aquelles coses que diem que les dones no tenim espills per a mirar-nos i per a dir podria ser com aquesta i tal? Bueno, doncs jo vaig tindre la sort que em va vindre a visitar una noia que no feia belles arts ni nada, però que pintava, que tenia una gran capacitat i que pintava, a mi em va semblar que era sensacional, però és que ara me sembla que era una pintora de paisatges i de flors, a casa seva tenien un jardí interior i tal, i sempre estava ella allí, però empastava molt, em semblava que era la repera. Vaig tindre molta sort, sempre ho dic. Marisol Panisello va ser el meu mirall total, i jo volia ser com ella, i volia vestir com ella i tal, bueno, i volia fer el que ella feia a l'estiu, agafar l'autobús i anar a les cases d'Alcanar o a la Ràpita a banyar-me, que això no ho feien les dones paral·les i els homes tampoc. Només se feia una sortida de tant en tant per a festes d'estes populars que es feia la paella baix d'un garrofer, o jo què sé, coses així. Però O sigui, aquí et trobes amb la pintura i a més amb aquest mirall, no? Amb aquesta dona mirall. Totalment. I et neix el desig, no? Sí. Però d'aquí a dir a casa vaig a estudiar a Barcelona Belles Arts, això com va? És que van passar diversos anys i jo anava fent i tal. I a Amposta, també una gran sort, hi havia encara hi és, el Casino Instructivo i Recreativo d'Amposta, un superamic del meu pare, i el meu pare i el doctor Pujol, que també pintava paisatge. El que passa que ell ho feia de cap. Mira, vaig a pintar un hort de... el que sigui, ja pintava. No estava mal, dins d'este món. A mi em semblava que... Però clar, vaig tindre la sort que tota aquesta gent al voltant del meu pare i el meu pare mateix el diumenge anaven a mirar què estaven fent si estàvem a prop del poble. I clar, se quedaven al·lucinant. Mira, ella ho fa més petit, tot el que tu vulguis, però Déu-n'hi-do, que bé, que bona és. I un professor de Belles Arts, que era íntim del meu pare, un escultor que havia sigut molt important, molt, l'època de, diguéssim, de l'Art Nouveau i tot això, ell va ser sensacional. Com es deia? Soriano Montagut, Inocenci Soriano Montagut. I de fet hi ha escultures a Amposta que hi ha una mena de desig un dels grans petits mecenes del Casino Ampostino i Recreativo. Tenia un fill que ara continua en aquestes dèries. Ell ja va morir i tal, però ell està donant marxa i s'acabarà fent un museu d'escultura, segur. Però és que jo penso que s'ha de fer d'escultura i de pintura, clar. Ja li he dit, si es fa només d'escultura ens barallarem tu i jo, i no pot ser això, que som els dos més ampostins que els ampostins que no es mouen d'aquí. No podem anar per separat, hem d'anar, vale, sempre em diu, sí. En este casino van començar a fer tots estos
per iniciativa primer, o perquè els hi va comentar, podríem fer alguna cosa Soriano Montagut, no ho sé. Qui va començar a dir, no sé, però jo crec que hi havia el doctor Pujol, hi havia el meu pare que tenia esta filla petita, perquè jo tenia 12 anys quan vaig començar tot això, imagina't. Però clar, era un gustasso anar els diumenges a veure què estaven fent. Diguem-ne que hi ha aquest context, no? D'una sèrie de personatges a més propers, no? Dintre de l'esfera familiar, no? Sobretot al voltant del teu pare, de tu, no? Amb aquest interès per la pintura, per l'escultura, en fi, per l'art. I després hi ha aquests premis anuals, que tu saps l'alegria que et donava, que et diguessin al principi, quan als 12 anys el que ens donaven era caixes de... material. Sí, material, de dibuix, de pintura a l'aquarela, coses així, senzilles, perquè tampoc era... Segur que no hi havia cap, que tot era qüestió del casino, s'ho manejava per organitzar això. Hi havia una biblioteca allí. Això és l'origen de l'actual Bienal d'Amposta? I tant. Sí, no? I tant. Clar, és que les coses I tant. Sí. tenen la seva història. Fixa't que ha estat un joc molt significatiu dintre de la història de l'art contemporani a Catalunya, la Bienal d'Amposta, per molta gent. Sí. I clar, fruit de tot aquest context és on tu d'alguna manera pots dir, i a més hi ha aquest amic del teu pare que ja és professor de Belles Arts que diu, mira, jo el que vull és fer això, no? I aquest professor li diu, en un moment determinat, agafa com... Ai, doncs a mi vaig veure que hi havia com a celitos de Marisol i volia que anés a pintar amb ell i amb el seu fill, que era de la meva edat, però que era horrible, insoportable, no com a persona, era soso, però és que la pintura també era sosíssima. Llavors jo, li donava, marxa, i ell deia, mira, tu coneixes Van Gogh, no? Miguel Ángel, li diuen al seu fill, jo pensava, clar, com pot ser bo un tipus que li poseu Miguel Ángel? No estem en els moments de Miguel Ángel, que va ser genial, però ara... Sí, ui, aquell nen m'odiava, clar, m'odiava. Normal, perquè el pare sempre m'estava posant, però, a més, el diumenge, quan anàvem en Marisol, a vegades en ell i tal, venien a veure-nos. I jo era la predilecta total. Saps allò de... Ramon, de xiqueta, té que fer Belles Arts, li dia este profe. Ell feia escultura, feia fang, era bastant mal professor, estava molt gran ja en aquell moment. Quan jo vaig entrar a Belles Arts, ell ja era molt gran. Segurament en una altra època hauria sigut estupendo perquè la seva obra de joventut a mi m'encanta. Té unes arrossaires, unes maternitats, sempre dones molt, no sé, molt expressives, molt fortes. Pensava, mira que bé, dones fortes fetes per un tio. És que ja me'n donava compte. Jo penso que per a mi va ser una època estupenda i que en molta part és això, un model de dona que t'agrada i que vols. I dius, doncs jo aquí em puc mirar, vaig a fer. I anirem a banyar-nos a les cases o a la Ràpita i agafarem l'autobús, això no ho fa ningú, és que no ho feia ningú, això és d'uns anys cap aquí. Sí. I clar, i d'aquí, o sigui, clar, jo imagino que seguint aquest goig, no?, emancipatori d'agafar-te un bus i anar-te a la platja, clar, agafar-te el tren, no?, i aterrar a Barcelona, aquella Barcelona dels 60, com és la cosa, com... No, el meu pare em va acompanyar, la meva mare se va quedar
al mirador, en la finestra oberta, ja ho patiràs, això, Ramon, ja. Belles arts i males arts, a mi no m'agrada. Tampoc m'agradava que allò que deia que volia anar a fer-se metge per anar a les missions d'Àfrica i coses d'estes, tampoc, perquè no és el cas. No és el cas, aquesta xiqueta és molt menuda, tal, no sé què. La meva mare sempre estava disconforme, pobra. Protectora, imagino, no? Amb les coses de l'època, no? Sí. Però ella estava al negoci, el meu pare no va estar mai al darrere, sinó al costat, sempre, vull dir... Són aquestes dones que te diuen que facis una cosa, però elles l'estan fent una altra. I llavors jo de moment estava contra ella, però molt, molt. Recordo que el meu pare venia bastant a Barcelona a comprar gènere en un camió i portàvem... Perquè, esclar, jo vaig néixer l'any 42. I a més el negoci familiar era com un petit centre comercial, no? Sí. Però una botiga que hi havia de tot, important a Amposta, no? Sí, era Una botiga important. la gran superfície més petita del món. Això. Jo dic això, que era això. Sí, perquè en un moment determinat que estava jo portant aquest tema, els meus pares, clar, es van fer grans, i el que passa, pues, els meus germans eren molt, ella d'una manera i ell d'una altra, molt, todo para mí, nada para vos, i em va cridar lo que havia sigut lo gerent, per dir alguna cosa, que llavors dient l'encarregat de la botiga, que adorava el meu pare, però també a mi, a la meva mare, a tota la família. Era un home molt pencón, a més molt vàlid, i em va dir, escolta, això està anant però cap avall, perquè esclar, no hi ha, la teua mare ja no pot estar triant les coses que tal, perquè ja no està en el moment de veure què se pot portar. I no, el teu germà ve contínuament i com la seva botiga de Tortosa, perquè ell no la porta bé, no va bé, doncs s'emporta gènere cap allà contínuament. En qualsevol moment, aquesta botiga s'haurà de tancar si no vens. Vaig dir, hombre, jo vindre no. La veritat que jo ja estava... Vas decidir que com que havies de... Vaig posar aquesta condició. Jo passaré una setmana aquí i una allà. Però quan jo estigui allà s'ha de fer el que jo he deixat organitzat per a fer. I a veure com va i tal. Al cap de 3 anys o 4, la cosa anava de miedo i vaig decidir que hi havia una casa al davant que es portava tot el gènere i s'anava... Era com un gran magatzem que lo feien servir per tenir les coses i anar-les a buscar. I vaig dir, això és absurd. Una casa 100 metres quadrats per 3 per a un magatzem, això és ridícul. Anem a organitzar un magatzem correcte i fer una cosa tal al pis de dalt de tot, per exemple. I el de baix serà una altra botiga que es dirà punts suspensius i més Jordà. I a veure què passa. I el que falta aquí a Amposta és una botiga en prendes modernes, esportiu, perquè no hi havia res. I texans de moltes formes i maneres i tal, per a homes i dones. Sí, vaig fer com camises per a homes i dones. Vaig fer com una espècie de, saps? Espai com 4. A més, vaig fer unes obres genials, aprofitant el que hi havia i com era i tal, per poder tenir aquí tios, aquí ties, aquí aquest tipus de cosa, aquí.
uns mobles que van fer un amic meu, increïbles, tots s'imaginen. I làmpares, aquí, tots s'imaginen. En 3, una persona migdia i 2 tot el dia, o sigui que eren 2 i mig, funcionava la caixa, era quasi bé tan important com la de la botiga Garan, que hi havia de tot, però clar, havies de vendre botons, fils, didals, tot aquest tipus de cosa, puntilles, això és molt lent. I teníem una relació sensacional. Sí, la veritat és que va ser estupendo. Clar, tu fas Belles Arts, et toca al cap d'un temps això, no? Anar a fer-te encàrrec una mica del negoci familiar i ho compagines, però clar, l'altra faceta, aquesta altra setmana que passes a Barcelona i que estàs desenvolupant el teu treball, quin és el context, quin és el... Fas un munt de coses també per Barcelona, o sigui, entre altres coses fundes, o sigui, muntes el Bar La Sal, però a més fundes la primera editorial feminista. Sí, però clar, és que jo tenia l'experiència del llar d'Amposta. Clar, vens amb aquest bagatge de gestió. Que era sensacional i que havia funcionat. De mi jo vaig pensar, si ha funcionat d'Amposta, com no ha de funcionar un bar a Barcelona? Tu vens empoderada d'aquesta experiència totalment. Vaig aprendre molt. De fet, totes les que vam estar primer en la fundació del Bar Biblioteca Feminista, totes vam buscar manera de... Jo, per sort, tenia uns poders del meu pare, imagina't. Jo encara no havia treballat a la seva botiga, però sí que cada any, quan se n'anaven 2 mesos a l'estiu, estava allà, pim, pam, pum, havia après moltíssim del encarregat, de les dependentes, jo mirava, però és que a més, quan va començar el tema d'una setmana aquí i una allà, va ser definitiu, o sigui, jo me n'anava al que era abans tota la zona aquella Turquinaona, a l'Arc de Triomf, estava ple de botigues de moda, algunes boníssimes, inclús hi havia botigues italianes i franceses. Imagina't, en aquella època, aquesta venda, hi havia moltes botigues que no podien permetre's el luxe o que estaven a llocs que no els hi arribava. Si no hagués hagut este barri, va ser genial allò. Jo, bueno, venia en pasta, tenia un cinturón d'aquells de pasta i anava pim, pam, pam, paquet i porteu-ho a l'autobús que ja me vindran a esperar. Hòstia, arribo a tal hora. Ja venien en la furgoneta de la botiga i gènere i tal. I fixa't si funcionava això, perquè esclar, era quasi 3 setmanes, estava aproximadament entre visites i gènere. Deixava que es vengués una mica, tal. Però després tenia que tornar. I mentre estàvem, la gent preguntava quin dia arriba Mari, quin dia torna. Sobretot dones que tenien nois i noies joves que volien roba d'esport i coses d'estes que es venia de seguida i estaven allà. Ara quan marquéssiu, m'interessa a veure que es prova esta mida. Tal. Quan valdrà? Vale, sí. Que se la prova i que tal. Ja. Anàvem venent abans de col·locar el gènere. O sigui, va ser definitiu, això. El meu pare, al principi, en Amposta li deien l'orrifaire, perquè el meu pare era ambulant, comprava i venia pels pobles de la zona i sobretot a Amposta. Quan ja tenia la botiga també tenien un camió i anaven per tota la zona a vendre. No et dic res quan se va inventar la Eva o Evax, o no sé com se diu. A les compreses. Les compreses aquelles allargades que no eren les tovalloletes que ens posaven, que s'havien de rentar, que bueno, no tenia res que veure. Allò era, pots imaginar,
centenars i centenars i centenars i milers. Una barbaritat. Perquè, a més, era allò de, si me'n compres 100 dotzenes, te'n dono 50 més. Ostres, vinga, va, 100. I anem a Barcelona. Aquesta escena, no?, que comentaven quan munteu al bar, tot això. Totes vam demanar diners. Com és l'ambient? O sigui, com és trobar aquests miralls, no?, aquests referents d'altres dones per poder, no?, construir el lloc propi? Com és aquesta recerca de referents després d'una dictadura que ho ha esborrat absolutament tot, no? A on buscàveu, com trobàveu, Mira, com anava la informació? Per on... Vam anar investigant primer, però vam veure que no, només podíem tindre un espai lo suficientment gran i divertit i tal, el que era el barri xino. Sí, el Raval, bueno, el Xino, Raval. el Xino, sí, Va, sí. Llavors era el barri xino. Sí, sí. Pues només al xino podíem comprar alguna cosa, perquè si llogàvem estàvem segures de que sempre tindríem problemes. Per ser dones feministes. Clar, i per ser dones. Per ser dones. Encara que no haguéssim sigut feministes. Però per ser dones i fer una labor de cultura, de tal, seria, i de feminisme. I va comprar el local per obrir el bar biblioteca, sí, centre social. El local. Quantes éreu, més o menys? Al principi érem 4, però una de seguida vam veure que no havia entès el que era. Una noia guapíssima, supersimpàtica, que vivia per Vallvidrera, que jo en aquell moment ja vivia a Vallvidrera. El que passa és que baixava a Barcelona contínuament i tal, i que tenia esta dèria de muntar el bar. Tota la preparació de les jornades catalanes de la dona, que en aquell moment sempre era l'art, va ser, jo dic, si tinguéssim un espai on reunir-nos i tal, tot seria molt diferent. No estaríem aquí, tancades a una casa particular, donant-li la llauna a aquesta dona que té aquesta casa immensa a Sarrià i ens dona... Perquè us trobeu primer en una casa particular, no? Sí. Això al Palau Robert ho va fer el Pere... Sí, no, però que hi havia la de Contracultura i també hi éreu a la de... Sí, però érem... Ja ho sé. ¿Sabes? I a la del CCB de Feminismes també era una vitrineta, sí. Ja ho sé. Potser perquè no hem estat en estos mejunjes. Quin tipus d'obstacles pel fet de ser dona i pel fet de tenir una obra més que també parlava del que parlava, sobretot totes aquestes pintures com més pop de finals dels 60, primers 70, sobre la sexualitat lliure femenina, no? Aquestes vagines i de més, o sigui, quins topalls, no? Quin tipus de rebuda té això i quines dificultats per desenvolupar trajectòria. Penso que de les vagines que he anat ensenyant, 2 estaven a les golfes dels meus pares, ells estaven perquè no... No era el treball que més mostraves, no? Com si No, tu tampoc. res, però és que a més jo he sigut molt irregular, soc bastant desastre, bastant. Soc molt apassionada d'una cosa i quan va haver el tema de lo llar, bueno, a mi em semblava que estava fent el miracle de la joventut del poble. La veritat és que és així. L'Ullar era un espai, no?, que vau muntar... Sí, quan vingues a Posta ja veuràs que continua, no ha tancat mai l'Ullar. L'Ullar és un bar. És un bar, però és un punt de trobada, on passen coses a nivell cultural, contracultural. Ara no passen, Però en la teva època sí que passaven. Hombre, Passava tot per allà, no? passava tot, pel·lícules, fèiem teatre, cinema amateur. Van agafar ganes de fer de tot la gent jove quan estaven portada i Va ser com un boom, no? Imagino, després de la dictadura, com unes ànsies, una llibertat i de fer coses i de tot, no? Un moment explosiu. Malgrat que el meu ex era molt
cuidado, que fas tantes hores aquí al darrere de la barra, tal, els caps de setmana que venien quantitat d'amics de Tortosa, tal, que jo havia fet el batxillerat allí, se posava frenètic. Però jo no me'n donava compte llavors, estava tan en lo que volia aconseguir d'aquella joventut meravellosa d'Amposta, que estava canviant, que patatim, que es passaven el cap de setmana allà, que si tenies un apretón de gent, se posaven a jugar. Les loques, aquelles que a més ballaven, tal, bueno, posaves una música i aquelles ja estaven, fora aquella mena de jardinet que teníem. Clar, el tema de la poesia, imagino que també és una cosa com en paral·lel al fet de pintar o a les peces més escultòriques, no? És una cosa que va en paral·lel, però... Has estat més poeta que pintora, més pintora que poeta? És una pregunta una mica tonta, però... Soc dues coses diferents. Sí. I no té res que veure. O sigui, per mi són dos camps que tampoc funcionen al mateix temps. Bueno, pues jo crec que l'escriptura en mi està molt relacionada en l'amor. Molt. I en el desamor. Cada dia. Això és l'agenda de l'amor. Això és la primera agenda. Aquesta és la primera agenda que, com encara no teníem editorial ni res, després aquí van posar un sello. Sí, aquí sempre anava el segell de la Sal, Sí, no? Això. Aquesta ja era més evolucionada, però vaja, això sí semblava Sí, molt. me'n recordo perfectament. I clar, hi havia les referències... I després, amb la Conxa, la meva última parella, vam fer l'agenda de les dones de les Pumes. Pues la vam fer fins al 2000 i molt. Ara no me'n recordo, la veritat, però bueno, ja veus. I amb el record d'aquestes agendes feministes finalitzem aquesta entrevista. Moltes gràcies a totes per la vostra escolta. Bon dia, bona tarda, bona nit. Heu escoltat Dimarts d'Històries, un podcast il·lustrat de l'Escola d'Art de la Diputació a Tortosa per conèixer, descobrir, entendre i aproximar-te a personatges, llenguatges i relats de l'art, la cultura i el pensament.